quan anem a la llibreria, què fem? Fem la portada. Mirem el títol. Què diu el títol? El jurament. La primera cosa que penses que és això va de bo, no? Això és fort. Per què? A veure, al pati del col·le què feia? M'ho promets? T'ho prometo. No, jura-m'ho. O sigui, amb 9 anys ja sabíem que jurar era una cosa més seriosa, perquè poses alguna autoritat, no? La justícia, Déu, no sé saber què, però poses algú que està per damunt teu per testimoni. Però llegeixes el jurament i ja dius, això va de bo. Què passa? Quan llegeixes el llibre descobreixes que el jurament n'hi ha més d'un. I tots tenen la seva rellevància aquí dins, però hi ha més d'un jurament important que traspassa els segles fins i tot. Llavors, quan obrim el llibre, doncs, capítol a capítol, anem viatjant de la Costa Brava catalana, no? Llançà, època més o menys actual, el 2011, a Anglaterra, el 1665, després anem cap a Holanda, el 1637, o sigui una mica abans, d'Holanda, de nou tornem cap a Llançà, de nou tornem a Anglaterra i, si esteu escoltant, doncs podeu pensar quin garbuix, però en realitat no ho vius, quan llegeixes no ho vius com un garbuix. Per què? Perquè, potser no d'entrada, però aviat hi comença a haver fils que van teixint. Aviat, Comences a veure que allò ha de tenir, anirà tenint cada vegada més, doncs una relació i un lligam que anirà creixent. Que a més et manté, perquè crec que està fet amb habilitat. Jo crec que em fa l'efecte a mi, que ha estat com una gran habilitat, que no sé si és innat adquirida amb el temps o què, per anar destapant les cartes de mica en mica, perquè no es destapen de cop. O sigui, hi ha bastanta cosa de misteri, diríem, també, i es va mantenint, no? Es va mantenint amb prou gràcia, amb prou habilitat, com perquè diguis. Amor en tots els sentits, quan ho preparava pensava que és una novel·la d'amor també, però no sols d'enamorament, perquè hi ha l'amor pel proïsme, diríem, si et mires el jurament que fan al teu poble, dèiem, és a dir, aquí ens passaran coses però no contaminarem fora, és com molt seriós, no? Però crec que és un acte d'amor també. Hi ha l'amistat, perquè hi ha molts moments, no? Hi ha la protecció cap al més dèbil, vull dir que hi ha amor entre la família, no? Pares, fills, hi ha les moltes cares de l'amor i són presents, i això m'ha agradat. M'ha agradat molt. És de les vegades que m'he trobat, segur que us hi heu trobat, tots els que esteu aquí, que per una banda hauria anat llegint, de molts llibres, hauria anat llegint així, i per l'altra em retenia, perquè deia, si faig això se m'haurà acabat. I m'ho estic passant molt bé.